Vaja, no tinc gaire temps. Hola, sóc en Kalel. A veure, gràcies a tots els que ahir vau mirar el vídeo de la visita al Moca i al Plaça Orwell. Espero que us hagi ajudat, encara que sigui una mica, sobretot aquells que no esteu per Barcelona, per poder fer-vos una idea del lloc. Sento que les imatges fossin molt mogudes, però bé, ja sabeu que amb un portàtil és una mica complicat. A veure, avui he tornat a Plaça Orwell. Són les 9:30 del matí i aquest matí, abans de venir a la feina, ja hi he passat. Què hi he trobat? Res, absolutament res. L'única cosa que podria remotament semblar-se a un diagrama és els números 1 i 44. Les façanes tenen uns dissenys antics del segle XVIII que poden semblar línies geomètriques i tenir alguna cosa a veure amb un tipus de diagrama. No hi ha cap no ni cap referència al servidor a la sala, a la plaça, perdó, i el que sí que he trobat és una cosa molt... Ara, he de mirar si s'assembla o no una mica al que tenia la Zoe al seu ordinador quan repassava les dades d'on pot estar el diagrama del servidor i el servidor mateix. Fora d'això no hi ha absolutament res a la plaça i us asseguro que he mirat cada enganxina, pòster i rètol que pugui haver-hi. La persiana de la fletxa estava pujada i de fet he trobat la fletxa famosa en un altre lloc de Barcelona, per tant deu ser més un símbol ocupa que no pas un símbol relacionat amb la recerca que estem fent. Tots els locals estaven tancats i de fet l'únic bar que estava mig obert l'estaven buidant, o sigui que tampoc no crec que sigui el lloc ideal. He mirat els arbres, no hi havia cap castanyer, crec que eren alzines i pins el que hi havia en aquella plaça, mirar parcs i jardins, per acabar-ho de mirar. De pujada he parat al Moca i he mirat si des d'allà es veia alguna cosa curiosa. La veritat és que no, es veia la façana del Poligrama que està en obres i poca cosa més, ni enganxines, ni dibuixos, ni res tampoc de l'altre món. Pels fans de la conspiranoia potser us interessa saber, sí que era ni companyia, que el número 101 de la Rambla és exactament entre el que avui en dia és un temple i que abans era la seu del POUM, exactament a una banda, i a l'altra té el Palau de la Virreina. Però és una caseta petita que no té cap mena de detall concret. Això sí queda força a prop de tota la banda del Moca. No us puc dir absolutament res més. No sé si us ajudarà o no tot això, però em sembla que de moment, fins que no hi hagi cap altra persona que tingui la bombeta encesa, jo és tot el que us puc dir. A reveure, m'acomiado, que em sembla que ja ve Kalel fora.